KTM, GES i la Federació Catalana de Motociclisme us ofereixen aquesta prova. El passat cap de setmana del 31 d'agost i 1 de setembre es va disputar la 34a edició de les 24 hores internacionals en ciclomotors de la Vall del Tenes, Gran Premi Terranova CNC a la localitat de Lliçà d'Amunt. Aquesta prova compta amb un excel·lent estat de salut, tant pel que fa al nombre d'inscrits, amb un total de 35 equips participants, com d'assistència de públic, ja que fins a 30.000 espectadors van apropar-se fins al circuit per veure la cursa, però també per gaudir de l'elevat nombre d'activitats paral·leles que s'hi van organitzar. Bé, doncs a partir del que són les 24 hores de la cursa de motos, nosaltres com a organització hem volgut ampliar el ventall d'edats també que vinguin a disfrutar. No només vens a veure una cursa de motos, sinó vens a disfrutar d'unes activitats, d'un muntatge, d'un event, una festa del motor, on no només els pilots són els protagonistes, sinó que el públic. Durant el cap de setmana esperem una previsió d'unes 30.000 persones entre el divendres, dissabte i diumenge que van rodant pel circuit. Llavors també totes unes activitats que treballem perquè tothom trobi el seu lloc. El que hem dit nosaltres sempre, una festa de 360 graus, de que els petits, els grans, puguin disfrutar de les 24 hores. Aquesta és una cursa amb caràcter internacional, ja que la presència d'equips d'arreu d'Europa és habitual des de fa ja un bon munt d'edicions. Aquesta internacionalització és fruit del dur treball del grup 24 hores encarregats de l'organització de la cursa, que realitzen diverses accions per donar a conèixer aquesta prova. El juny d'aquest any passat, per mantenir aquesta internacionalitat, el grup 24 hores vam anar a la cursa del MX50 Euronations, que és una cursa on engloba tots els pilots d'Europa, on hi ha unes categories per països i Catalunya va quedar a la primera posició. Van ser els guanyadors el Rubén, el Nicolàs, l'Albertito i el Joan. I amb l'ajuda també de grup 24 hores vam aconseguir fer una promoció molt gran, una coneixença del que és el nostre event, que creiem que és molt important que tots els països estrangers vinguin a participar a les 24 hores. El dissabte 31 d'agost a 2:15 va iniciar-se la configuració de la sortida tipus Le Mans. En aquest cas van poder observar l'equip Team Honda Vico Autobuick amb el dorsal 71 a la primera posició, després d'aconseguir el millor temps als entrenaments cronometrats. A les 7 de la tarda, després de sonar l'himne dels segadors amb una senyera de 15 metres d'alçada com a taló de fons, va donar-se la sortida de la prova. Les incidències no van trigar gens en arribar. L'equip Granja l'Atmetlla i Asuni amb Oriol Mena sobre la moto amb dorsal 6 va patir una caiguda a la primera volta que els hi va fer perdre 5 voltes mentre reparaven la moto al box. Per la seva part, Javier García Vico va imprimir un fort ritme que va permetre al team Honda Vico Autobuick agafar avantatge al capdavant de la cursa. Darrere seu l'equip A41 Racing Team amb dorsal 41, el Talleres Pelayo Inmomol amb dorsal 3, CM Competició amb dorsal 5 i el Powered by JG amb dorsal 9 van ser els millors posicionats durant les primeres hores de cursa. Aviat va arribar la nit i tradicionalment en aquest tipus de cursa és quan es produeixen la major part d'incidències, però en aquest cas no hi va haver de destacables. El team Honda Vico Autobuick seguia ocupant la primera posició de la general, però el Granja l'Atmetlla i Asuni va protagonitzar una gran remuntada fins a situar-se a la segona posició Scratch, a tan sols una volta i mitja de diferència del dorsal 71. Des de la sortida del sol fins a falta de 5 hores per la finalització de la cursa, la lluita va ser aferrissada, però finalment el dorsal 6 va adelantar el dorsal 71 i va passar a comandar la cursa fins a la caiguda de la bandera a quadres, sota la que va passar en primera posició. Sens dubte va ser una gran cursa pel Granja l'Atmetlla i Asuni, tot i que l'aventura no va començar de la millor manera. La veritat és que vam començar molt malament. En la volta ràpida vaig caure amb una curva i justament a la mateixa curva vaig caure a la primera volta, o sigui que vam trencar el latiguillo de freno del davant, amb la caiguda em podia haver fet molt mal, un pilot va tocar una bala de palla, la va ficar al mig del circuit i jo me la vaig menjar. Vam començar malament, vam començar amb 5 voltes de penalització, degut a vaig haver d'entrar a boxes, canviar tot el conjunt de freno del davant, el mecànic va fer un treball excel·lent i molt ràpid, però són 5 voltes i amb el nivell que hi ha avui en dia en aquesta competició doncs costa moltíssim, no? Però
ens vam mentalitzar que just acabava de començar la cursa, que quedava molta cursa per davant i que podíem passar de totes coses, de tota mena. Finalment ens hem pogut endur la victòria, la moto ha anat com un rellotge, hem entrat a box per ajustar la cadena, canviar el pneumàtic, una mica de manteniment, filtre d'aire, però sobretot felicitar a la gent que no es veu, que és la gent que fa el treball, el Peret de Yasuni, el Llesques de l'equip com a mecànic. La veritat és que són gent professional que treballen molt bé i hem pogut fer una moto competitiva i esperem que continuem així i a veure si l'any que ve tornem i podem tornar a estar davant. Per la seva part, el team Honda Vico Autobuic es feia amb la segona posició Scratch i la primera de la categoria Promocup 2 temps. Però aquest resultat deixava un gust agradols en l'equip que tenia com a objectiu vèncer aquesta 34a edició de les 24 hores en ciclomotors de la Vall del Tenes. Sí, bueno, la verdad es que se empezó muy bien porque conseguimos la vuelta rápida el sábado para salir bien en la salida y luego empezar fuerte desde el primer relevo. A las más o menos hicimos 2 horas y cuarto y 20. Ya teníamos dos vueltas de distancia y fuimos mirando un poco la diferencia que llevábamos durante toda la noche y es la que mantenimos, ¿no? Lo que pasa que esta mañana cambió un poco todo. Y ha sido una pena, la verdad, porque tiramos muchas vueltas y el Mena también tiró fuerte. Y ha sido una lucha, la verdad, que ha sido fuertísima porque hemos tenido un nivel muy alto por las vueltas que íbamos dando de tiempos cada vuelta. Pero es una pena porque se te queda un poco el mal sabor de boca, ¿no? De haber luchado toda la noche en cabeza hasta esta mañana sobre las 12. Pero estamos contentos, no nos hemos hecho daño a nadie del equipo. Y quiero dar las gracias a toda la gente que anima en esta carrera porque es espectacular, todo el mundo se toma esta carrera. El pueblo en Gissar siempre se ha volcado y el motoclub que ha trabajado fuertísimo y muy bien. Y de esto siempre me ha gustado y me llevo un buen sabor de boca. El podi Scratch de la prova el completava l'equip CM Competició, que va realitzar una cursa molt regular en la que van saber mantindre un ritme molt alt que els va portar a creuar la meta en tercera posició per darrere del dorsal 71. Pel que fa a la resta de categories, a Promocup 2 temps, victòria pel team Honda Vico, seguits del Vizcarra Moto amb dorsal 25 i en tercera posició el Protopower Team amb dorsal 31. Al grup 2 aire, els més ràpids van ser els pilots del Calais Racing amb dorsal 28, seguits del Rampoines Competició amb dorsal 24 i el tercer calaix del podi, el JCC Competició amb dorsal 39. En aquesta cursa també hi ha un podi pels equips formats a la Vall del Tenes. En aquest cas, la primera posició va ser pel Team Duran amb dorsal 7 i els van acompanyar al podi l'equip JCC Competició en segona posició i el Fairway amb dorsal 23 com a tercers millors de la Vall del Tenes. I per finalitzar la categoria amb més inscrits, la del grup 3 Aigua, on el Granja, l'Atmetlla i Asuni aconseguia la victòria seguit del CM Competició i tancant aquest podi el Powered by JG. En Rubén Luengo, de l'equip Talleres Pelayo amb dorsal número 3, aconseguia realitzar la volta ràpida en 2 minuts, 36 segons i 511 mil·lèsimes. L'equip Granja, l'Atmetlla i Asuni no només ha estat el campió absolut d'aquesta 34a edició de les 24 hores, sinó que també ha batut un nou rècord en la història d'aquesta prova, realitzar 492 voltes al circuit, el que es tradueix en més de 890 quilòmetres. Mai en cap edició anterior s'assolia aquesta xifra en número de quilòmetres.